Hola, som l'Inara i la Maria, i us anem a presentar un carrer entretingut. Aquest és un carrer de Bellvitge que pertany a l'Avinguda Amèrica. Al davant tenim l'Institut IES Bellvitge i a més al darrere està la biblioteca de la qual parlarem més endavant. Aquest té 6 porteries, a la que cadascuna li acompanya un jardí, alguns amb plantes i altres sense. I al davant, a part de l'Institut, tenim un pàrquing públic amb arbres i cotxes. Una de les porteries Té una perruqueria al baixa. Aquest carrer té uns quants arbres. Però el que més destaca és aquest, que és el més gran i l'únic que té fulles. Al igual que podem veure alguns jardins que no tenen cap tipus de planta, podem veure altres que estan poblats per moltes plantes. Com hem dit abans, al darrere d'aquest carrer està la biblioteca del Vitge, que és molt comú en aquest barri. Des d'aquesta perspectiva es pot veure molt bé la biblioteca. Esperem que us hagi agradat molt el nostre recorregut per aquest carrer de Bellvitge. Gràcies.